Hola, hola, hola. És el mes d'octubre. Nosaltres molt bé. I tu? Bé. Ha arribat la tardor. I també hem tingut el 9 d'octubre, el Dia de la Comunitat Valenciana. Sí, i també el 12 d'octubre, el Dia de la Hispanitat. Sí, però tenim que començar el programa. Comencem! Que creyendo podría pasar. Pasó, sí que es cierto, pero sin pasar. Y tengo tus pasos perdidos, la cama revuelta por escalofríos. La luna no brilla, ingresa en urgencias, la calle, el ruido, no alivia esta pena. Me quedo lo tuyo y lo mío, me guardo las noches donde nos quisimos. Se queda en el aire lo que imaginé, te dejo este intento esta última vez. Hola, soc Eva. Hola, soc Manar. Hola, soc Ainhoa. Hola, soc Paola. Hola, soc José Manuel. Hola, soc Camila. Hola, soc Elena i som quinto A. Notícies! El Festival de Rofestador es va celebrar al Port de Sagunt i va ser un èxit d'assistència. Federació Junta Fallera de Sagunt ha celebrat este cap de setmana uns dels esdeveniments més participatius, multitudinaris de la seva programació fallera, Playbox, i més de 3.000 persones es van centrar en el pàrquing del pavelló René Màrquez de Sagunt per a presenciar esta cita artística. El 9 d'octubre es va celebrar amb actes, música i visites al nostre patrimoni. Tota la comunitat valenciana va celebrar el seu dia gran. La Confederació Hidrogràfica del Xúquer, en l'actualització de la revisió del projecte de Pla Especial de Sequera de la demarcació que substitueix al que va presentar al març de 2023. Aconsella que tots els ajuntaments, no sols els de més de 20.000 habitants, que estan obligats a això per llei, compten amb un pla de sequera. El president del govern, Pedro Sánchez, es va reunir al Vaticà amb el papa Francesc. Davant la gravetat dels esdeveniments a Orient Pròxim, el president Sánchez vol continuar conjuntament esforços en baul de la pau instant. El matemàtic Nuno Catu, que va portar a Portugal al cim educatiu, defèn els llibres del text i diu que els alumnes aprenen millor si llitgen alguna cosa que es puga tocar. Rafa Nadal i Andrés Iniesta, dos millors esportistes de la història. Espanya han anunciat este mes d'octubre la seva retirada. Esta la ràdio si és Marc, la meua ràdio, la que més m'agrada. Esta la ràdio si és Marc, la teua ràdio, la que més t'agrada. Esta la ràdio si és Marc. Hola, soc Aus. Hola, soc David. Hola, soc Aurora. Hola, soc Bruno. Hola, soc Cristian. Hola, soc Josué. Hola, soc Lad. I vos anem a contar una llegenda. La història de Jaume I i la rata pelada. Conta la llegenda que els àrabs domesticaven les rates penades i les empraven
per a eliminar les plagues de mosquits dels terrenys pantanosos, els marxals i l'Albufera, pròxims de la ciutat de València. En la època de Jaume I, un profeta àrab augura que mentre la rata penada volada per les nits de la ciutat es mantindria en poder musulmà. Les tropes de Jaume I estaven acampades al Raval de Russafa. Es trobaven a les portes de la ciutat de València. Va ser aleshores quan una rata penada va fer el niu en la part alta de la tenda del rei, qui va ordenar destorbar-la. La nit del 9 d'octubre del 1238, mentre l'exèrcit del rei Jaume I dormia tranquil i confiat, es va sentir prop de la tenda del rei un estrany colpejat al tambor. Aleshores s'adonaren que l'exèrcit enemic estava a prop i donaren la veu de l'alarma. S'alçaren tots els soldats acompanyant que els musulmans es retiraren. El rei va voler agrair a qui havia tocat el tambor. Gran va ser la sorpresa quan va descobrir que la rata penada havia donat l'avís. L'animalet s'havia deixat caure amb totes les seues forces sobre el tambor moltes vegades fins que va aconseguir despertar-los. Com a premi de la seva decisiva ajuda, Jaume I va fer passar la rata penada en la part més alta de l'escut reial de la ciutat de València. Gràcies per escoltar-nos. Adeu! Sabes que te va a alcanzar y que a veces lo mereces. Hola, soc Sara. Hola, sóc Estefania. Hola, soc Ian. Hola, soc Micael. Hola, soc Irina. Hola, soc Elsa. Hola, soc Isabela. Hola, soc Cíntia. I som de la classe 5è A i van entrevistar a Jorge Albleo, mestre d'anglès. Hola, com estàs? Doncs molt bé, molt content d'estar així en la ràdio. Què t'agrada ser mestre? Què m'agrada de ser mestre? M'agraden moltes coses. M'agraden els moments que passe amb tot l'alumnat, amb l'alumnat dels més menuts de primària, amb els més grans com vosaltres. M'agrada passar moments amb l'alumnat. Qual és la teua comida, el teu menjar favorit? El meu menjar favorit? N'hi ha molts, és que n'hi ha moltes coses que m'agraden. Un bon arròs al forn m'encanta. T'agrada la teua classe d'anglès? Doncs mira, és la primera vegada que tinc classe pròpia d'anglès, perquè sempre he tingut que anar a les classes, jo en totes les meves coses, a donar anglès. Així que per a mi està sent una experiència nova
I sí, m'agrada tindre classe, m'agrada poder decorar la meva classe, ficar cartells, ficar preguntes, així que sí, m'agrada molt. I té unes vistes molt guais, veig arbres, avui veig la pluja caure, m'agrada. Què t'agrada fer en el teu temps lliure? Ahí tinc moltes aficions, tinc moltes coses. Mira, m'agrada córrer molt. Faig carreres de muntanya. Ara estic preparant una marató de muntanya per a novembre. També m'agrada molt jugar a ping-pong. Jugo a ping-pong des que tinc 11 o 12 anys i ara mateix soc el president del club de ping-pong d'ací. I també toco la trompeta, soc músic. Toco la trompeta, em vaig apuntar ja de més major perquè sempre m'agrada la música i toco la trompeta. I a més, quan em sobra temps en totes aquestes coses, m'encanta passar temps en la meva parella, en la meva família i en els meus amics. Madrid o Barça? Cap dels dos. Jo sóc del València, encara que estem molt malament ara mateix, jo sóc del València i vaig a ser del València sempre. What is your favorite class of children? My favorite what? Class. My favorite class? Jo penso que totes les classes tenen coses molt bones i molt divertides. I conforme està avançant el curs, en tots els grups estem podent treballar d'una forma molt divertida i molt guai. Aleshores, jo penso que no tinc una favorite class. Descriu en 2 paraules quan tu eres xicotet, quan tu eres adolescent i ara. En 2 paraules. Quan era xicotet, xarraor. Crec que en Isa jo crec que n'hi ha suficient. Adolescent, aficions. Va ser la meva època de l'inici de moltes aficions. I ara, doncs també molt xarraor. Xarraor i mantinc les aficions, així que xarraor i aficions ara. Quants anys portes de professor? Doncs mira, en escoles, com a tal, sent mestre en escoles, porte any i mig, no arriba a 2 anys encara, però entre l'acadèmia d'anglès en la que jo treballava, que està així al costat de l'escola, i classes particulars, escoletes d'estiu, escoletes de Nadal, totes aquestes coses, doncs porte 7 o 8 anys perfectament, sí. Moltes gràcies per haver vingut a la nostra ràdio i esperem que te vaya molt bé el curs. Moltes gràcies a vosaltres per l'entrevista i per convidar-me a la ràdio. Como si ya no te jugaras nada, como si fueras a morir mañana, aunque lo veas demasiado lejos. Hazlo como si no supieras que se acaba, como si fueras a morir mañana. Buenas tardes, soy Emiliano Moreno y soy de la clase quinto B con Juan B. Hola, soy Andrea, soy de la clase quinto B con Juan B. Hola, soy Alexandru, soy de quinto B y soy con Juan B. Hola, me llamo Tristan y soy de quinto B. Hoy vamos a jugar un juego de palabras. Cada uno tiene una pareja y uno tiene que decir una palabra y el otro la tiene que adivinar. Un bichito que se esconde. Algo que usan muchas personas para llamar, para ver. ¿Videollamada? Te toca. Es un superhéroe. ¿Superman? Sí.
Es un monumento de aquí, que está en lo alto. El castillo. Sí. Es un sitio donde vas en verano y te bañas. Playa. Sí. Es un país de Latinoamérica. Es uno muy grande. Brasil. A ver, es como un tipo de coche que se utiliza cuando están haciendo construcciones y recoge tierra prácticamente. Excavadora. Juanvi te dice que no lo puedes llevar a clase. Lo usas en la muñeca. Reloj. Es una tienda que tiene muchas tiendas. Mercadona. No. Es algo donde hacen unas cuantas personas para hacer un show. Programa. Es un juego de mesa en el cual hay piezas iguales, pero unas blanco y otros son negros. Ajedrez. Sí. Ah, no. Puede decirse que es una extraescolar donde das un idioma que damos acá en las clases. Inglés. Un poquito más, casi. A ver, es una extraescolar, pero es como... Valenciano. No. Es algo que usas y se puede llevar para dormir. Y lo puedes llevar a cualquier lado. Almohada. Moltíssimes gràcies, s'ha acabat el temps ja, ha sigut molt entretingut este xoc d'endevinar les paraules per parelles i fins la pròxima, gràcies. Adiós. Adiós. Mamá, soy famoso. Esta és la ràdio Smart. La meua ràdio, la que més m'agrada. Esta és la ràdio Smart. La teua ràdio, la que més t'agrada. Esta és la ràdio Smart. Estem amb Toni Huerta, antic alumne d'Ausia Smart i actual jugador del Saguntí. Hola, Toni, com estàs? Molt bé. Quin record tens del nostre centre? Pues recorde pues, els primers anys de l'escola i pues, molt bé i molt bonic tot. Quin mestre o mestra recordes amb carinyo? Pues a pura gràcia. Què li deia el Toni d'Ada al Toni quan va començar el col·le? Pues que estudiara més. ¿Recordes a Maripé? Sí. Com és un dia perfecte en el dia de Toni? Perdó, que no t'he entès. Com és un dia perfecte en la vida de Toni? Bueno, pues un dia perfecte és que isca el sol, passejar un poc per la playa, anar a entrenar, anar a treballar després, entrenar als xiquets i sopar i a dormir. Com a jugador del Saguntino, sents orgull de vestir aquesta camiseta? Home, clar, per a mi és un orgull jugar en l'equip del meu poble i més pues, que la gent de Sagunto pues, pugui veure la gent del poble també. És difícil la tercera divisió? És molt complicat perquè és una categoria que és semiprofessional i pues, n'hi ha moments en els que és complicat per els viatges, per mantindre-ho en el treball i bueno,
i bien els estudis també. Quants anys jugues en el Saguntí? Pues esta és la meva segona temporada. En quina posició jugues? Jugué de mi centro. Quins 3 metres creus que 3 metres de futbol? Quins valors? A veure, quins valors tramés del futbol? Pues yo creo que lo más importante es el respeto y la humildad, es lo que te que transmitir el fútbol. La pregunta del año, ¿Madrid o Barça? Barça. Alexia Putelles o Aitana Bonmatí? Alexia. Gràcies per vindre a la nostra ràdio. Adeu. Som Lucía, Jordi, Sofia, Álvaro i Mia, de segon B. Anem a recomanar alguns contes que ens gusten molt. Yo soy Mia y me gusta Alicia en el País de las Maravillas de Luis Carroll porque es muy interesante. Yo soy Sofía y a mí me gustan las sirenas existen del grupo de las ratitas escrito por Isabel Lozano porque tiene muchas aventuras. Yo soy Lucía y a mí m'agrada molt Tinc un volcà de Míriam Tirado amb els dibuixos de Joan Turú perquè ens ensenya molts valors i què podem fer quan ens enfadem. Jo sóc Jordi i a Álvaro i a mi ens agraden els contes del Capitán Calzoncillos, escrits per Dab Piquey. A mi m'encanta el de les aventures del Capitán, perquè és molt divertit. Jo sóc Álvaro y a mí el Capitán Calzoncillos me gusta el ataque de los retretes parlantes. Fa molta risa. Esperem que vos agrade molt vosaltres també. Gràcies per escoltar-nos. Adeu. Adeu. Mira, Sofía, sin tu mirada sigo, sin tu mirada, Sofía. Fes-me riure! Hola, sóc Irina. Hola, sóc Elsa. Hola, sóc Ian. Hola, sóc Isabela. Hola, sóc Estefania. Hola, sóc Sara. Hola, sóc Cíntia. Hola, sóc Josep. Hola, sóc Micael. I som la classe 5è A i anem a fer acudits. ¿Qué le dice un tomate a otro tomate? ¿Bailamos salsa? ¿Cuál es la fruta que ríe más? La naranja, ja, ja, ja. ¿Cuál es el colmo de un electricista? Que no le sigas la corriente. ¿Cuál es la tortuga de Thor? La tortuga. ¿Qué le dice un tronco a otro tronco? ¿Qué pasa, tronco? ¿Por qué va una caja al gimnasio para hacerse caja fuerte? ¿Qué le dice un burro a otro burro? Me aburro. ¿Cómo se dice espejo en chino? Ahí estoy yo. ¿Qué le dice un alienígena a un humano? Bla, bla. ¿Qué le dice una Mari Carmen a otra Mari Carmen? Hasta luego, Mari Carmen. Ayer vi a un otaku triste y ¿sabéis qué hice? Lo animé. Mamá, en la escuela me llaman oveja. ¿Por qué, hijo? No lo sé. ¿Qué le dice la pegamento a otro pegamento? Pega, pega.
¿Cómo se dice atel en jugo? Llano. ¿Qué le dice una pera a otra pera? ¡Qué pereza! Mamá, ¿cómo se dice puerta en inglés? Door. Y el que la vende, vendedor. Y el que la compra, comprador. Y el que la hace, trabajador. Porque una abeja va a clases de baile, para bailar zumba. Jaimito, Jaimito, ¿por qué pones la manzana en la ventana? Porque hace frío que pela. Federació Junta Fallera de Sagunt ha celebrat este cap de setmana un dels esdeveniments més participats i multidiaris de la seva programació fallera. Multidiaris! Federació Junta Fallera de Sagunt ha celebrat este cap de setmana un dels esdeveniments Festival Junta Fallera de Sagunt. El festival de rock Festador. Cada uno tiene una pareja y uno tiene que decir una palabra y el otro la tiene que adivinar. Ratón. ¡Ay, no! Tonto el que no entienda. Cuenta una leyenda. Esperem que os haya agradado este programa de octubre. Lo podéis escuchar en YouTube o en iVoox. Esperem que us haya fet molta risa aquests xistes. Os espereu para el següent programa en el novembre. També podeu visitar la nostra web. Ahí estan tots els programes fets fins ara. ¡Adeu! La luna llena, pero a cambio quiero el hijo primero que le engendres a él. Que quien su hijo inmola para no estar sola, poco le iba a querer. Luna quiere ser madre y no encuentras querer que te haga mujer. Dime, luna de plata, ¿qué pretendes hacer con un niño de piel? Hijo de la luna. De padre canela nació un niño, blanco como el lomo de un armiño, con los ojos grises en vez de aceituna, niño albino de luna. Maldita su estampa, este hijo es de un payo y yo no me lo callo. Luna quiere ser madre y no encuentras querer que te haga mujer. Dime, luna de plata, ¿qué pretendes hacer con un niño de piel? Hijo de la luna. Gitano al creerse deshonrado se fue a su mujer, cuchillo en mano. ¿De quién es el hijo? Me has engañado fijo y de muerte la hirió. Luego se hizo al monte con el niño en brazos y allí le abandonó. Luna quiere ser madre y no encuentras querer que te haga mujer.
la luna llena, será porque el niño esté de buenas. Y si el niño llora, me guarda la luna para hacerle una cuna. Y si el niño llora, me guarda la